La Pineda, de Peles Mestres. Caminàvem pel bosc, com se camina per una catedral. Nos internàvem plens de recolliment, plens de misteri i parlant en veu baixa. Com a través de cisellada ogiva, la llum de l'alba entre el brancall passava i amb ses irisacions les negres soques xapava d'or i grana. Al cim de cada soca, que emergia com columna arrogant de la muntanya, s'estremia dels pins la verda mesa, capitell d'esmeralda. Ocult entre l'espessa nervadura, del brancall ofenós dormia un àngel, nimbada de penombra l'àurea testa i arraulides les ales. I ha aparegut el sol, les flors obrint-se i els rossinyols cantant han dit «Hosana!». Llavors les daurades cavalleres han sacudit els àngels. I empunyant amb l'esquerra una viola i amb la dreta un arquet moll de rosada, han preludiat l'himne eternal del Fiat, despertador de l'ànima. I creixent amb la llum que poderosa la terra i cel enamorada abraça, l'himne del bosc solemnament s'eleva amb accents de pregària. S'eleva el firmament i a part al fondre's una nota, una veu, una paraula, paraula començada el primer dia i no acabada encara. Heu escoltat La Pineda de Peles Mestres.